els meus records de José Carlos Beltrán són aproximadament aquests. El 1996 rebo una trucada a l'institut on treballo, a l'Institut Sol de Riu, d'un poeta de Benicarló que s'interessava perquè havia guanyat el segon premi de la quarta convocatòria del Premi Gabriel Celaya de Torredonjimeno. Ens posem en contacte i a partir d'aquest moment jo entro en relació, gràcies a ell, ho he de dir, amb Benicarló. I descobreixo que hi ha dos sectors. El dels que escriuen en català i el dels que escriuen en castellà. El grup que escriu en castellà es diu Espinela i estan més o menys aglutinats i organitzats per ell. I el grup que escriu en català es diu l'Associació Cultural Alambó. Jo penso que tinc la sort que soc una mescla cultural i crec que vaig connectar bé amb les dues parts. I va haver una temporada en la que vaig formar part dels jurats del Premi Ciutat de Benicarló, tant en català com en castellà. I he de dir que tot això és gràcies a ell. I després hi ha l'altra part. Descobrim la poesia visual i hi ha, a partir de l'any 98, com una efusió que dona dos resultats. La publicació La Mosca i la publicació Fa Llum, que la dirigeix José Carlos Beltrán en companyia de Maria Jesús Montilla. Al Canà organitzem una exposició d'art postal que es diu NUC 2000, amb la que preteníem demostrar que el Sénia no és frontera, sinó que és vincle, que ens posa en relació amb molta facilitat, com de veritat era, i vam aconseguir una notable participació. Després va haver NUC 2005 per una nova cultura de l'aigua i 2008, convocatòria a la que ja José Carlos no va poder participar perquè havia traspassat el 2006, i jo vaig posar en contacte amb l'art postal, sobretot amb César Reglero, que va vindre aquí a presentar també una convocatòria d'art postal que s'havia organitzat des d'aquí, que crec recordar que es deia Los Placeres de l'Aigua. Tot això fa que ens connectéssim molt i de vegades jo venia a Benicarló, moltes vegades estàvem a casa de José Carlos, de vegades ens trobàvem al mig al restaurant Duc de Vendôme, com dos amants, allà a ensenyar-nos el que havíem escrit i a comentar-nos coses. No? I també José Carlos i la seva família, Miguel Salvador sobretot, venien al Canà i, per exemple, d'això va haver el resultat que Nieves va acabar participant en una obra de teatre que va fer el grup de teatre Resol del Canà, que es diu Adrià un torero català. Vull dir que se va crear un vincle molt profund i tot i que he de dir que només van ser 10 anys i que les diferències ideològiques entre José Carlos i jo per a mi eren evidents, tot i així li reconeixia molt de mèrit a la part visual. I això jo crec que és una cosa innegable i que José Carlos va ser un epicentre de la poesia visual com epicentre ho és el taller de les paraules de Navarrés, de Paco Pérez Belda, que també vindrà a l'acte d'homenatge, o com ho era el taller de les paraules de Tarragona, que dirigia sobretot César Reglero, que també vindrà. Això ens dona una idea del poder de convocatòria que tenia José Carlos. I després del cop, jo recordo que la notícia la vaig rebre per telèfon, estàvem de vacances, estàvem a Mora de Rubielos, a mi me va deixar glaçat, jo vaig vindre al funeral, però és allò que dius, la mort provoca un silenci. Després del silenci van fer una convocatòria i 53 artistes de tot el món se van integrar en un llibre que combinava la poesia discursiva amb la poesia visual.
També se li va fer un homenatge a un centre de poesia visual que hi ha a un poblet de Còrdoba, que allí hi ha un audiovisual que, si veniu el dissabte, el podreu veure i ja notareu que és un audiovisual de bastanta rellevància artística. Per exemple, aquí tenim contribucions de Calleja, que també produeix a Mataró, té un centre neuràlgic que gestiona una editorial que es diu El Pont del Petroli. És a dir, que hi ha tota una sèrie de connexions que a mi me fan pensar que José Carlos artísticament ha de tindre més vida. I jo crido per una iniciativa que li faci un record i que pot ser és convocar un premi de poesia experimental que porta el seu nom. És una cosa, penso que senzilla, que amb els procediments actuals no seria molt gravosa econòmicament i que tornaria a posar en rellevància Benny Carló i José Carlos Beltrán. Estic convençut d'això. Per tant, l'objectiu d'esta exposició és un homenatge i un record. Penseu que al llibre van participar 53 persones, que es diu Pronte, i 53 persones de procedències diferents. Hi havia Clemente Padín, d'Uruguai, la Sílvia Lisa, que és d'Argentina. En fi, que la projecció de l'art postal és internacional. Moltes gràcies.